Perché? Claro, que si no, pero... Está aquí, que ya era más recta. Ahora sí, cada curva. Y ya tenemos la línea. S'ajunta en aquesta línia. Si no ens intentem, no passa res. Farem aquí unes pedretes. Aquí és el camí fet. Allà, aquí. Tenim uns arbres. Aquí. La part aquesta, que és una mica més fosca, i llavors aquesta d'aquí sobre aquesta que també puja una mica més. Tenim aquests arbres que venen per aquí. Si fem el fosc, aquí hi haurà un fosc aquí. Aquí vindrà un arbre, un tronc que vindrà aquí. I després vindrà els arbres per aquí. Una zona més clara i aquí que tinc un fosc que és la baixada. Això serà fosc. I aquí baixa. Hi ha unes baixades, hi ha uns camins. Això serà la part de roba.
es molt estructuro. I poc no faig molta filigrana, és provant. Vaig fent una mica el dibuix. Tampoc s'ha de ser precís. Però a vegades va bé. D'una manera simplificat. Lo important és que sigui simple. Te l'inventes una mica, tampoc es tracta de fer masses filigranes. Aquí, per exemple, hi ha aquestes, això. No tindran temps de rectificar, ja va bé. Aquí hi haurà un fosc en aquesta banda d'aquí. Vale, més o menys. Ja tenim. Aquí al darrere passa un camí. Hi ha un arbre per aquí al darrere, però bé, així és. És un arbre. El camí. És mal invento. Com que hi hagin coses que sobren bollins i coses que sobren sortir, podem girar bé. Mentre es faci volta, que doni la sensació de que volta i allà. Aquí podem fer unes línies. El camí. Vaja, dibuix. Sí? Bueno, avui hem fet un tema de, això és el camí de Sant Quirze de Besora cap al castell de Besora. Com podeu veure, una de les imatges és molt de verdura, molt de verd. Una mica monòtom de color perquè és un verd molt llimona i repeteix bastant, però mirarem de fer-ho simple i més, home, tampoc acolorit, però almenys una mica donar-li una mica de alegria, vale? Perquè també hi ha punts de groc i tal. La llum incideix molt en el camí, en aquesta banda d'aquí, per tant il·lumina tot això. Aquesta banda d'aquí no tant, aquesta sí que il·lumina molt i una part del camí, perquè en aquesta franja d'aquí té ombres perquè hi ha arbres en aquesta banda d'aquí. Vale? El fet de que no ho he fet amb llàpid, sinó que he fet amb rotulador, és perquè vull donar-li, que quedi constància al rotulador, i donar-li un altre aire una mica més simple i més allò que se'n diu sketches, no? Més o menys. La idea és aquesta. Val? I a més va bé fer-ho sense llàpids, perquè així ens agilitzem una mica les mans per poder aconseguir una notorietat a l'hora de dibuixar. Bé, com sempre, començarem pel cel. Encara que tingui una mica de blau violeta, que ja li va bé.
En tot cas, jo passaré per sobre en alguns casos. Si s'escorba una mica, com que no és permanent, pot passar aquestes coses, eh? El rotulador de sembla que se'n va. O al revés, fer-lo al final de tot. Però bé, és igual, és el que hi ha. És el que hi ha. Sortirà el que sortirà. Si això és burro, no, tampoc no passa res, no el tornarem a fer. Ja va bé. No? He quedat d'aquesta manera, però aquí en farem. Mai és estressat que hi ha les coses. Va. Agafat aquest pinzell. Li donarem tot el groc i verd que puguem donar-li. Ha quedat esborronat, però ja li va bé. Són experiments que es fan. Què vols que fem? És el rotulador que em deixaves. És el rotulador. Però bé, no passa res, és el que hi ha. T'has salvat. T'has salvat de la crema. Va. Tenim aquí aquest verd. Va, aquí hi posem diferents tipus de verds. I aquí serà fosc. Per tant, ja li podrem variar el color per fer-lo més colorat o més marró o més fosc. Si ens passa això, com que no sabem mai què és el que pot passar, doncs mira, es torna a repetir el dibuix. No, el que fa és una mica més... Sento una diferent tonalitat de verd. Que ja ens hi va bé. Inclús una mica de passar vermell ja li va bé. Ens canviem una mica de l'altre. Hi posarem una mica de verd, una mica més fort. Humit sobre humit perquè és l'única manera que ens agafi. Si no, esperarem un rato, si està massa mullat, que és en el cas que és el que tenim.
creativa és posar, anar posant diferents graus, eh? No hi ha... no hi ha més... uns més foscos, altres més clars, càlids, no? Les que vegis perquè no ens sembli tot igual. Ens fa transparència, ja va bé. I aguantarem una mica amb el blau. El que passa que faig direccional. Aquí és més clar, més fosc, després aquí enfosquirem més perquè vagi la cosa agafant una mica el color, perquè es vagi veient la... I si no, per l'altre cantó. Ja que està molt mullat aquí, us faríem la cola. Aquí posarem més fosc. Deixem una mica de blau. Posarem aigua aquí perquè vagi escorrent. Ara, segons que més aigua, millor. Perquè llavors així ens fa que quedi més suau. Aquí per exemple hi posarem una mica més de groc.
tinc estic mig tapant també els forats anuals, que se m'han generat, i llavors ja va bé. Aquí hi ha trossos molt blancs, farem així amb el pincell i l'aclarirem. I en els altres la pujarem en alguns casos. Posarem una mica de broc. Aquí, ara anem per l'altra banda. Faci el fosc. Negatiu. Això, negatiu. Si li posem més aigua, l'aclarirem. El positiu. Deixaré blanc per aquí. Aquí les ombres del camí. Són les ombres, aquestes que venen.
Ah, que estigui més fosc, més claret, que baixi una mica el color. Ja, a vegades, si no és... Has d'esperar un rato, perquè si no, no agafa el color. Té la roba del camí. I després augmentar-li el traspàs, perquè així es pugui veure la diferència entre una cosa i l'altra. Ara que ja està. Aquí li posaré un vermell, que va bé, encara que no hi sigui. Perquè faig una nota una mica de color, encara que després... Posaré aquí una mica de verd contra del blau, així ens canviarà el color. Algo va sortir. Aquí, amb el marge, faré més fosc que això. He fet servir aquí una mica de violeta i blau, en el marge. I faré una mica de carbassa perquè no sigui tan monòtil. Vaja, home.
Que es veig al marge. Sí, quin fos que té. I aquí també necessitarem alguns. Perquè si no, no serà fosc i si no, no temperà. Canviar de color perquè si no semblarà tot igual. Aquí tornem a posar aquest vers. I l'hauré de fer més fosc, més claus. Ara que està mullat, ja va bé. Aquí segurament l'hauré de fosquir, però això quan estigui més sec. Perquè ara serà no més difícil.
Sí, com ho prenc jo? Jo vull mirar com ho fa. Ara, en aquests moments, com que ja està mig sec ja, el reforço amb una mica de blau, i una mica de violeta i algun vermell, per fer uns trossos foscos. Perquè d'aquesta manera, doncs, ja que s'havia baixat, hi havia molt d'humitat i no es podia fer, reforçar amb alguns foscos. I llavors així et donen un altre sentit. Inclús a vegades posen un vermell o un groc, aquí, ara ho farem. Doncs ja hem parlat de reforçar en alguns punts. Aquí a l'arbre, per exemple, aquí més fosc que aquí. Aquesta branca. Aquesta. Que es vagi destacant aquest d'aquí i això aquí al darrere que se'n vagi. I li podem posar una mica més vermellós. Per exemple, aquí, com que surti aquest, doncs el li fem una mica més fosc en aquesta banda perquè surti el blau. Aquí també, sí que surti aquest. Arribar al marge i així d'aquesta manera reforçar-la. Després no ho farem, però ara no ho veiem. I aquí també. Aquest perquè es vegi això d'aquí. Ho posarem una mica de més de pell. Que ja vagi sortint. Ja ens mullem per aquest. Aquest, per exemple, aquí és un més fosc, també. Podrem... I així ens veu manera. Aquí és clar, aquest és una mica més fosc, aquest és més volent, i ja li dona una mica més. Igual que aquest. Llavors és canviar de direcció, llavors d'aquesta manera. Crec que sigui mig sec el pinzell. Ja canvia una mica. El que s'ha de fer és canviar de direcció, perquè si no, després no surten les coses. Aquí, per exemple, una mica més gris de pell. I ens dona una mica de canvi. Però així, si és refregat, ens va donar més dibuix. Un cruix de carbassa, un temps pot donar. Ho faig així amb el pintor que vagi fent aquestes ratlles. Una mica de fosc, sense omplir-lo massa. En aquesta banda d'aquí, per exemple, hi ha alguns trossos. Que
posin. És aquí. Aquest. El fet que pinti o no pinti ja va bé, no? Perquè li dona més viu la cosa. Una mica que doni una mica de color. Sí. Ja. Per exemple, aquí hi ha un tofós que no ha de portar. Ja li va bé que n'hi ha de portar. Que vagi fent la seva. Ara posarem aquí el camí. Encara ens donarà més relleu. I ja és primera capa, perquè d'aquesta manera tens la trama de sota i un cop se seca i tal, acabes de donar-li més oxigen. Thank you.
Cada vez antes condicionaria gens.